Bé, bona tarda, bon vespre gairebé, gràcies per la vostra assistència. Bé, avui és un dia que ara estàvem dient que justament hi ha molts actes simultanis, cosa que hem de celebrar, però fa que no tots puguin estar plens, però els que hi sou, hi sou. Primer volia dir una cosa amb referència a un petit homenatge, almenys personal, de la Muriel Casals, que, com tots sabeu, ha estat ateneista i justament encara l'última sessió que vam fer amb el Fontana encara va venir, va estar allà, vam estar parlant molt discretament i al final ens vam quedar una estona parlant i això bé, per mi ha estat, i suposo que per la majoria de vosaltres, una persona d'una enteresa, d'una cordialitat, d'una afabilitat, d'una transversalitat que, i a més, en aquest cas era ateneista, per això em sembla que li vull recordar aquestes paraules. Bé, dit això, entrem ja al que seria la presentació de l'acte. L'acte és la segona sessió d'un minicicle que n'hem dit Guerra Civil i Internacionalització, a Catalunya 1966-1939. En vam fer un acte amb les Brigades Internacionals fa uns dies i ara avui és una segona sessió que, bé, el nom, més enllà del nom de la jornada pròpiament, de la sessió, perdó, em sembla que es podria dir alguna cosa com diplomàcia i premsa internacional a Catalunya. És justament gairebé el nom que l'Arnau González Vilalta diu com a subtítol: Amb ulls estrangers, quan Catalunya preocupava Europa, diplomàcia i premsa internacional durant la Guerra Civil. És un tema que jo crec que és molt, molt atractiu per ell mateix, és a dir, què va passar aquí, és a dir, què pensaven els diplomàtics, com actuaven, què feia aquesta premsa, i aleshores jo crec que és un tema poc conegut i crec que ens donarà una versió més completa del que va ser. No vull avançar res, però d'alguna manera hi ha en el fons, si Catalunya hagués pogut ser un país independent, una república catalana, era possible, algú pensava, bé, són preguntes que suposo l'Arnau després ens comentarà, no? Bé, faig també una breu presentació de l'Arnau González Vilalta. És doctor per la Universitat Autònoma de Barcelona, professor lector d'aquest centre. Ha escrit desenes d'articles i una dotzena almenys, de llibres: La nació imaginada, Els fonaments dels països catalans, La creació del mite Companys, La tercera Catalunya, Catalunya bajo vigilancia, El consulado italiano y el Facio de Barcelona, 1930-1943, i aquest llibre, en el qual es basarà, suposo, part de la conferència que farà avui mateix, que us recomano, Amb ulls estrangers, quan Catalunya preocupava Europa, diplomàcia i premsa internacional durant la Guerra Civil. Bé, doncs, gairebé que sense més preàmbuls jo dono la paraula a l'Arnau i després, si ens dona temps, suposo que sí, hi haurà també un debat sobre aquest tema i tothom podrà dir la seva. Endavant, Arnau. Bé, hola, bona tarda. Bé, aquesta tarda farem una visió panoràmica de la intervenció i interessos estrangers en la Guerra Civil Espanyola, tenint en compte, evidentment, que conèixer els orígens de la mateixa i les seves bases és el més important. I ho farem des de dos punts de vista. Una mirada general espanyola i una específica catalana, perquè, sense cap mena de dubtes, la documentació diplomàtica i la premsa internacional durant els anys de la Guerra Civil demostraran que hi havia un interès i una preocupació internacional per la sort política de Catalunya. Però en primer lloc situem un aspecte d'aquesta intervenció internacional i de la seva mirada, que és un aspecte que és clau,
que és que el conflicte espanyol té els seus orígens i les seves causes en motius pròpiament interns. És veritat que segueixen dinàmiques europees, però són motius estrictament propis. La greu tensió social, una violenta polarització política en una Espanya i una Catalunya amb desigualtats econòmiques i socials extremes, i evidentment productes del context de la crisi de l'any 1929. De manca també de la consolidació de la democràcia, d'una dreta més l'espanyola que no pas la catalana, que no acceptarà el model democràtic de cap de les maneres, i d'un reformisme de les esquerres democràtiques espanyoles i catalanes, entre elles Esquerra Republicana de Catalunya, massa lent per les demandes de les masses obreres i pageses. Tot i que això va ser així, tot i que eren causes internes, el que desenvoluparà i el que provocarà la guerra civil, no és menys cert que el desenvolupament del conflicte i el desenllaç final van tenir o van restar condicionats de manera inequívoca per la intervenció estrangera i pel context polític europeu. La forma més evident d'aquesta influència va ser la intervenció militar directa, però també la no intervenció. Tan important és la intervenció com la no intervenció en la guerra de les diferents potències europees, les diferents potències continentals al costat d'un o de l'altre bàndol. Aquesta realitat, per tant, aquesta intervenció estrangera va convertir un conflicte civil en un país marginal, com era Espanya en la política europea, i dintre d'aquest país marginal que era Espanya, Catalunya serà vista des de finals del segle XIX fins a la Guerra Civil com el polvorí d'Espanya, és a dir, un polvorí que podia desestabilitzar, i ho feia Espanya a través de la qüestió nacional del catalanisme i de la qüestió obrera, de l'obrerisme bàsicament anarquista. Per tant, aquesta guerra, que podia haver sigut senzillament un conflicte civil en un estat marginal, es convertirà en una contesa de gran transcendència en el panorama diplomàtic que precedirà la Segona Guerra Mundial. Una guerra civil, tinguem-ho clar, que provocarà apassionats debats en totes les opinions públiques del món occidental. I en aquests debats Catalunya hi jugarà un paper propi i tindrà un espai determinat. El territori espanyol, per tant, i Catalunya en aquest sentit dintre de la zona republicana, es va convertir en l'escenari d'una guerra civil europea en una versió reduïda, a l'espera de l'esclat de la que seria ja la Segona Guerra Mundial, que va inundar tot el continent i ja no només Europa, sinó el món sencer. I dintre d'aquest territori espanyol, d'aquesta conflagració espanyola amb intervencions internacionals, Catalunya tindrà un espai totalment propi que es veurà molt clarament a través d'informes diplomàtics, consulars, de les ambaixades i de la premsa internacional de tots els països, siguin potències internacionals democràtiques, França, Bèlgica, Gran Bretanya, o siguin estats totalitaris com Itàlia o Alemanya. La internacionalització de la Guerra Civil es produirà de manera rapidíssima. De fet, en els pocs dies posteriors a l'inici de la guerra es crearà una xarxa de suports o d'inhibicions internacionals exteriors que provocarà una desigualtat absoluta dels dos bàndols en combat. Per una banda, el bàndol que ràpidament serà dirigit i comandat pel general Franco tindrà, com sabem tots, l'ajuda militar i financera d'Itàlia, de l'Alemanya nazi, però també, i molt essencial, del Portugal de Salazar. Sense la participació portuguesa, sense els ports portuguesos i els passos fronterers portuguesos a Galícia, Extremadura i a les Castelles, la guerra civil hagués anat diferent. En canvi, el bàndol republicà, i dintre d'aquest bàndol republicà de Catalunya, veurà frustrades tots els seus esforços per aconseguir ajuda de manera determinant, de pes, de les democràcies occidentals, França i Gran Bretanya, i s'haurà d'acabar acontentant amb l'ajuda simbòlica mexicana, serà absolutament simbòlica, i d'una ajuda com la soviètica, que es pagarà a preus fora de mercat, es pagarà a mort, el famós or de Moscou, i que els soviètics acabaran convertint pràcticament en un negoci econòmic. Aquesta desigualtat de l'ajuda exterior als dos bàndols donarà, evidentment, un avantatge als revoltats contra la República i, en aquest cas, també contra la Generalitat de Catalunya. I aquesta ajuda diversa visualitzarà l'aparició de dos blocs en la política europea.
dos blocs que no existien en aquells moments. És a dir, la Guerra Civil Espanyola ajudarà de manera determinant a la creació del bloc Berlín-Roma, Hitler-Mussolini, que fins a aquells moments no eren aliats, no anaven en consonància en les seves polítiques exteriors, però que a partir d'Espanya crearan un bloc que s'enfrontarà a l'altre actor de la política internacional, com seran britànics i francesos. Els alemanys i els italians, amb la seva intervenció a Espanya, intentaran qüestionar l'statu quo europeu. I tot això creant una dissonància amb la resta, amb els francesos i amb els britànics, que van desenvolupar durant tota la Guerra Civil un intent, i durant tots els anys 30 fins a l'esclat de la Segona Guerra Mundial, un intent de contenció de Hitler cedint sempre a totes les pretensions alemanyes. I tot aquest mapa europeu, en el qual Espanya és un actor marginal, però que passarà al centre del tauler de joc, amb un altre actor en joc, com serà la Unió Soviètica, el qual tothom temia. És a dir, la Unió Soviètica es convertirà, en aquest sentit, en l'actor que farà por a tothom. I al ser un element temut tant per nazis, tant per feixistes, com per les democràcies occidentals, farà que la seva ajuda al bloc republicà i a la Catalunya republicana en aquells moments alteri la percepció internacional de per què la Unió Soviètica està ajudant a la república. Des de Moscou, Stalin, als anys 30, durant la Guerra Civil, no està buscant exportar la revolució ni a Catalunya ni a Espanya. Stalin està buscant senzillament frenar l'ascens de més estats feixistes, però sobretot crear una aliança amb les democràcies europees. I tot això en una Europa que en aquells moments, l'any 36, vivia encara sota els efectes de la Primera Guerra Mundial, de la fragilitat del sistema de relacions internacionals, sorgits de la victòria aliada de novembre del 1918 i del fracàs de la Societat de Nacions. Europa havia fracassat en els seus intents pacifistes de manera absoluta. La Primera Guerra Mundial presejava de manera inexorable la segona. La Guerra Civil Espanyola va ser un episodi més en aquell camí cap a la Segona Gran Guerra. Europa estava immersa en una inestabilitat política absoluta derivada de la crisi del 29, del desequilibri de les relacions internacionals i diplomàtiques provocades per la guerra, amb una sèrie de problemàtiques de minories nacionals al centre d'Europa, a l'est i als Balcans extremadament actives, i en aquestes problemàtiques de minories nacionals Catalunya tenia un paper particular. Era un territori autònom i per tant no entrava en el joc dels debats que per exemple es van desenvolupar durant els anys 30 a la Societat de Nacions. En aquest sentit, en aquesta Europa inestable, els principals focus de perill per la estabilitat continental seran les dictadures, Alemanya, Itàlia, l'Alemanya nazi, la Itàlia feixista. A través de la seva política no acordada, però sí de la seva política comuna nacionalista, totalitària, de disciplina social, d'autarquia econòmica i amb una política exterior bel·ligerant i revisionista de les fronteres europees de manera absoluta. En el cas italià, Mussolini perseguia convertir Itàlia a la potència hegemònica del Mediterrani, recuperant la idea i el mite de la Roma imperial. I en aquest sentit, Catalunya entrarà dintre del discurs geoestratègic i geopolític italià durant els anys 30, igual que ho faran les Balears. Aquest intent italià de convertir-se en una potència, i tinguem en compte que Itàlia era percebuda com una potència als anys 20 i 30, i allò tindrà relació amb les intervencions italianes als anys 20 a Corfú, a Líbia, i als anys 30 a Abissínia i a la Guerra Civil Espanyola. Precisament, com deia, és en aquest context geoestratègic del Mediterrani occidental, que els italians pretenen dominar, que la diplomàcia italiana s'interessarà des de l'any 31, bàsicament, per la sort de Catalunya i també de les Balears. Tota la diplomàcia europea percebrà l'Estatut d'Autonomia català, votat el 31 i aprovat el 32 a les Corts Espanyoles, com un reconeixement de pràctica semiindependència de Catalunya. I això comportarà que els consolats a Barcelona tinguin un pes polític i diplomàtic
molt similar al d'una ambaixada. Hi haurà un interès substancial i mantingut en el temps pel que passava a Catalunya. En aquest sentit, tenen relació amb aquest interès, per exemple, els contactes de certs sectors de l'Esquerra Republicana de Catalunya, de les seves joventuts i d'Estat català, com el conseller Josep D'Encàs, el 1934, amb membres de la diplomàcia feixista italiana a Barcelona, el consolat italià de Barcelona, i amb la declaració de D'Encàs que ell és un feixista convençut de que està intentant portar les masses de les joventuts d'esquerra cap al feixisme i que el que hauria de fer Itàlia és ajudar aquest projecte d'una Catalunya independent que seria aliada d'Itàlia. Però deixant els italians i anant a parar als alemanys, per la seva banda, la participació de l'Alemanya nazi, de l'Alemanya d'Adolf Hitler a la Guerra Civil serà segurament més oportunista. No tenen un interès específic en la sort del que passarà a Catalunya o a Espanya, més enllà que com Itàlia, evidentment, pretenen encerclar França i tallar el trànsit marítim entre l'Atlàntic, les colònies, la Gran Bretanya i la Índia passant pel canal de Suez, o tallar el trànsit marítim entre les colònies del nord d'Àfrica franceses i les seves bases a Toulon, afectant per tant els britànics, però Hitler el que està planificant en aquells moments és un programa d'expansió a d'altres parts d'Europa. És a dir, la Guerra Civil, que té aquelles arrels pròpies, els agafa d'imprevist. No tenen, tot i que Mussolini ha pactat amb certs sectors de la dreta espanyola certes ajudes, no agafa ni a Hitler ni a Mussolini preparats per aquest tipus d'intervenció. Hitler el que vol és recuperar la plena capacitat militar d'Alemanya, la conversió d'Alemanya en una potència hegemònica a l'Europa central i la conquesta de la Unió Soviètica a mitjà termini. Punts en els quals s'incorporarà al conflicte espanyol com un banc de proves d'ampliació dels aliats en contra sobretot de França i de prestigi i sobretot de fre de la possible expansió soviètica a l'oest europeu. I en aquest sentit, després insistiré, Catalunya hi juga un paper important perquè la rumorologia diplomàtica i la premsa internacional, tant als països democràtics com a les potències feixistes i nazis, no pararan de repetir que Catalunya es podia convertir en una república soviètica independent, base de l'expansió de la Unió Soviètica a l'oest europeu. Aquest serà un fantasma que correrà per tots els ministeris d'exteriors europeus durant la Guerra Civil. Catalunya, o Espanya en general, però sobretot Catalunya, temien que es convertís en aquella base soviètica. Posicions de Berlín i de Roma, en total oposició a la voluntat de conservar l'estat de les coses europees de francesos i de britànics, que teixiran una aliança que anirà més o menys amb puntuals desacords i que es mantindrà en tot el període d'entre la Primera i la Segona Guerra Mundial. Tot i que també hem de tenir en compte que els francesos aniran teixint aliances a d'altres parts d'Europa, sobretot als Balcans i a l'Europa central, sobretot en pro de prevenir una agressió alemanya. Per tant, hi ha dos blocs d'Europa, nazis, feixistes contra França i Gran Bretanya, i un tercer actor, que és la Unió Soviètica, que fa por a tothom. La consolidació del règim bolxevic a Rússia a partir de la revolució de l'any 17 i de la Guerra Civil dels anys 20 és un element que genera tanta por a través de l'anticapitalisme i dels elements revolucionaris que ajunten sense distinció a Londres, París, Berlín i Roma. En aquest sentit, la Guerra Civil s'ha d'entendre com la por a la Unió Soviètica. La inhibició de francesos i britànics, més enllà de la voluntat de no provocar una guerra europea, és també la por a la Unió Soviètica. Preferim que guanyi Franco, que guanyin les dretes, a no que hi hagi un contagi soviètic a l'altra punta d'Europa. Per tant, fossin demòcrates o nazis, fossin francesos, belgues o italians feixistes, tots els governs temen l'expansió soviètica. És el que més els hi fa por. Siguin el que siguin tots els segles governamentals, i en aquest sentit Catalunya tindrà un pes determinant, veuran en el bàndol republicà la llavor de la revolució i del triomf comunista. I tindran elements per veure-ho així. L'únic estat que ajuda la república és la Unió Soviètica. L'únic territori, o el territori on hi ha una revolució social extrema que ells identifiquen amb el que hi ha hagut a Rússia l'any 17,
amb la que hi ha hagut a la Xina a principis del segle XX, amb la que hi ha hagut a Mèxic als anys 10 i 20. És la zona republicana i dintre d'aquesta zona republicana Catalunya. No entendrà la diplomàcia destinada a Barcelona i a Catalunya en molts casos, o no diferenciarà, per exemple, què eren anarquistes o què eren comunistes, però veurà en Catalunya el focus d'extensió de la revolució a Europa. Això arribarà a provocar fins i tot que el papa de Roma en aquells moments digui que Catalunya, o una Catalunya soviètica, no és només un perill ni per Catalunya ni per Espanya, sinó per tot l'Occident europeu i per tot el món cristià. Aquesta visió del perill comunista és clau per entendre les inhibicions de les potències democràtiques, que aniran acompanyades, evidentment, de la voluntat d'evitar un esclat d'una guerra europea que, per altra banda, creien que una nova guerra europea acabaria provocant revolucions com les que havien seguit a la Revolució Russa. Recordem que a Alemanya, a Hongria, en 1918-19 hi havia hagut intents d'instauració de règims comunistes. I com dèiem, tot i que la realitat soviètica, la visió soviètica del que estava passant a Espanya i a Catalunya era absolutament contrària a aquelles pors. És a dir, tot i que la propaganda franquista, la nazi, la feixista i la catòlica a tot el món occidental, però també la de dretes a França, a Bèlgica, a Gran Bretanya, a Escandinàvia, va difondre que la Unió Soviètica intentava instaurar el comunisme a Catalunya i a Espanya, això no era així de cap de les maneres. En una Europa en la qual Hitler havia arribat al poder al 1933 i els japonesos estaven ocupant la Xina des de més o menys aquell període, Stalin i la Unió Soviètica estava en una guerra en dos fronts. No podia alienar-se al suposat o al la pretesa aliança amb britànics i francesos. Per tant, la Unió Soviètica en aquests moments el que busca és el manteniment de la revolució en un sol país i no estendre-la enlloc. Per tant, hi haurà una propaganda, una demagògia constant sobre el perill soviètic a Catalunya i a la zona republicana que no respondrà a la realitat del que estan fent els agents soviètics a Catalunya ni a Espanya. Per tant, tot i que sembli contradictori, el que buscaran els agents soviètics que arribaran a Catalunya des dels primers moments i que arribaran a la zona republicana i que en el cas català tindran intel·lectuals com Ilya Ehrenburg i després amb enviats posteriors doncs, el projecte de crear el primer consolat soviètic a Barcelona, que anirà poc després de l'ambaixada a València, no és de cap manera exportar la revolució. És consolidar més o menys l'Espanya democràtica. És, en el cas català, per exemple, la missió de la diplomàcia soviètica del cònsol Antonov Ovchenko, és llimar les tensions entre la Generalitat de Catalunya i els governs republicans, és apaivagar el nacionalisme català, és també, evidentment, llimar i eliminar el lideratge de la CNT, situar els comunistes al capdavant, però en cap de les maneres provocar una revolució. Antonov Ovchenko, cònsol, que posteriorment serà acusat pel president del govern republicà, Juan Negrín, d'haver-se quasi bé catalanitzat i haver esdevingut un nacionalista català pitjor que els propis nacionalistes catalans. Per tant, la diplomàcia soviètica, la diplomàcia europea, veu la realitat de maneres diferents. I el que està fent la diplomàcia soviètica a Catalunya i a la zona republicana en general, que és eliminar el PUM, que és intentar suprimir qualsevol influència de Trotsky, que és apartar del poder de la CNT, és vist d'una altra manera per part dels seus col·legues britànics, francesos, alemanys o italians, que hi veuen tot el contrari. Hi veuen realment una voluntat de preeminència soviètica. I com deia, de cap de les maneres la diplomàcia soviètica, tot i que els informes consulars i de les ambaixades i la premsa internacional insisteix, de cap de les maneres està buscant una Catalunya independent soviètica, encara que la República i Madrid acabin caient en els primers mesos de la guerra. Idea, por, que com dèiem recorrerà a Europa de punta a punta i que tindrà en el Vaticà, per exemple, algunes de les seves visions més clares. Per tant, en aquest context de tensió europea, de terror mutu, de desconfiança envers la Unió Soviètica, la Guerra Civil Espanyola serà un episodi més que des del punt de vista internacional serà vist com un dels capítols que havien de precedir i desembocar en la Segona Guerra Mundial. Pensin que en aquells moments
no és una guerra aïllada. Com dèiem abans, l'any 31 el Japó ha començat a ocupar Manxúria, a la Xina, el 33 Hitler ha retirat Alemanya de la Societat de Nacions i ha desautoritzat tots els tractats de Versalles. El 1935 Itàlia ha ocupat Etiòpia. Al març del 36, pocs mesos abans de l'esclat de la Guerra Civil, Hitler ha militaritzat la Renània, fronterera amb França, i que cap d'aquests fets, i la Guerra Civil espanyola serà el penúltim episodi, serà contingut o serà respost pels britànics i pels francesos. Pels britànics i pels francesos, la prioritat és evitar una guerra europea i global, una segona guerra mundial, i deixaran que Itàlia i Alemanya faci tot el que sigui sempre que no afecti els interessos estratègics de París i de Londres. Per tant, podran sacrificar Catalunya, Espanya, Txecoslovàquia, Àustria, tot el que sigui sacrificable, mentre no afecti les pròpies fronteres franceses o britàniques, es sacrificarà. Per tant, es decidirà que es pot sacrificar qualsevol cosa, la democràcia, la solidaritat entre governs democràtics, com era el d'Espanya, com era la Generalitat de Catalunya. I tot això perquè el record de la Primera Guerra Mundial està massa present en les opinions públiques europees, perquè no tenen capacitat econòmica ni militar, sobretot França, per anar a un conflicte europeu. I aquesta incapacitat francesa es posarà de manifest en diferents moments en els quals l'Estat Major de la Marina Militar Francesa, per exemple, hi ha alguns sectors de l'Estat Major de l'Exèrcit de Terra francès, plantejarà l'ocupació militar de Catalunya i l'annexió a França o la possibilitat de crear un protectorat francès a Catalunya. França no té capacitat militar. No té capacitat militar per combatre Europa i no té capacitat militar per aguantar i suportar una guerra també en les seves colònies africanes i de l'Extrem Orient contra el Japó. Per altra banda, evidentment, no es pot comptar en aquells moments amb uns Estats Units que viuen un rebrot del seu aïllacionisme tradicional. Per tant, una incapacitat militar francesa que tindrà, com deia, interès quan, per exemple, els almiralls de la Marina Militar Francesa destinats al port de Barcelona durant els primers mesos de la Guerra Civil, Marcel Olive i Gensoul, proposaran als seus estats majors ocupar Catalunya. Amb quin objectiu? Doncs que Catalunya sigui una base naval de la Marina Militar Francesa que permeti trencar el cercle i el domini italià del Mediterrani Occidental. Si els italians i l'Espanya i la resta d'Espanya cauen en mans aliades d'Itàlia i Alemanya, les Balears seran una base italiana, Catalunya ens pot servir per connectar-nos amb les colònies del nord d'Àfrica franceses. I pensin que això no és menor. Un terç de l'exèrcit francès estava a les colònies del nord d'Àfrica. En cas de guerra europea, havien de traslladar aquestes tropes a la metròpolis. Per tant, quan a l'estiu tardor del 36, quan a finals del 38, diferents estaments militars francesos proposin aquesta alternativa, el conjunt de l'exèrcit, tot i assumir-la com una opció interessant, declararan i manifestaran que no tenen capacitat de mobilització de tropes ni per ocupar Catalunya. Com havia d'aguantar, evidentment, l'exèrcit francès al juny del 40 l'atac alemany si no tenien ni capacitat per ocupar Catalunya. Fos com fos, la resposta franco-britànica a l'esclat de la Guerra Civil es va acomodar a aquesta doctrina, és a dir, no volem provocar una guerra europea, no estem preparats, les nostres opinions públiques no estan preparades. I no només no estan preparades per la guerra, sinó que les opinions públiques britàniques o franceses no poden assumir donar suport a un govern com el republicà que està ara mateix desbordat per elements revolucionaris. I tot això en un context europeu dels anys 30 en el qual Espanya s'havia mirat i Catalunya amb interès. Els francesos, de fet, des de la proclamació de la Segona República, havien volgut mediatitzar i controlar la política exterior espanyola, volien crear-se un aliat, i els italians i alemanys havien llançat àmplies campanyes propagandístiques, col·laborant amb sectors conservadors antirepublicans, establint llaços claus pel que seria el cop d'estat, però també tenint en compte que a la Catalunya i a Espanya, però sobretot a la Catalunya dels anys previs a la Guerra Civil, i venia d'una tradició llarga, per exemple, la cultura alemanya era una cultura de pes.
no com avui en dia que la gent aprèn alemany per anar a treballar a Alemanya. La cultura alemanya, després de la francesa, era una cultura de pes i hi havia contactes i aproximacions a cercles del nacionalisme català prou rellevants. I per tant els ministeris d'Exteriors durant tota la Segona República, en el període previ a la Guerra Civil, però també durant la Guerra Civil, no deixaran de mirar-se a Catalunya com aquell polvorí d'Espanya que fos per la qüestió nacional o fos per la qüestió obrerista, provocava alteracions i obligava als canvis i a l'evolució política espanyola. Tinguem en compte, per exemple, que des de 1895 els arxius diplomàtics francesos van segregar tota la documentació sobre Catalunya de la documentació generada pel conjunt de les representacions diplomàtiques a Espanya i crearan carpetes pròpies, una carpeta sobre catalanisme i una carpeta sobre obrerisme català. Quan vas als arxius diplomàtics francesos a París i a Nantes et trobes que hi ha Barcelona, hi ha Madrid i després hi ha les carpetes específiques sobre l'evolució del nacionalisme català des de finals del 19 fins als anys 60 i de l'obrerisme català. Per tant, la sort, l'estatus de Catalunya, on hi havia també, per altra banda, importants colònies estrangeres vivint, on hi havia interessos empresarials molt rellevants, per exemple, italians, les fàbriques Pirelli a Vilanova i la Geltrú i a Manresa, fàbriques de Siemens, una colònia francesa molt activa. Barcelona era una destinació diplomàtica preuada. Quan es nomena el cònsol Jean Tremoulet l'any 34 en l'informe en el qual se li tramet el nomenament, se li diu que va a una de les destinacions europees més importants després de les capitals d'estat, propera a França, amb un port molt important, amb la qüestió catalana sobre la taula, amb un obrerisme radical. Per tant, Catalunya té un interès perquè és el focus de tota la inestabilitat política espanyola. A través d'aquests dos factors, obrerisme i qüestió social, qüestió obrera, obrerista, el que percebran els diplomàtics i la premsa internacional i els estats majors dels exèrcits és que durant la Guerra Civil Catalunya tindrà l'opció real d'independitzar-se. I si fem cas dels informes, i els informes són percepcions dels cònsols i dels ambaixadors que hi ha no només a Barcelona o a València, sinó a París, a Berlín, a Ginebra i d'altres parts, aquesta és una percepció i una probabilitat que ells creien extraordinàriament factible. De fet, en moltes ocasions es preguntaran com és que no passa. I en alguns casos arribaran a anunciar-la i tot, enviar telegrames a Roma dient Catalunya s'ha independitzat, i després corregiran. Una Catalunya que podria ser democràtica o soviètica. No ho aclariran, no posaran la mà al foc. I per altra banda, al marge d'aquesta opció que creuen real, l'altra por és la força de l'anarquisme i del comunisme. Però insisteixo, la possibilitat de que Catalunya s'independitzés durant la Guerra Civil, potser que és durant 2 mesos, 2 setmanes, o no, estarà sobre la taula de tots els ministeris d'Exteriors. I no tant com el resultat de l'evolució del nacionalisme català o de la cultura catalana o del que hi vulguem, sinó com la percepció de que és un fet geopolític que ha de passar perquè el context que està produint la Guerra Civil conduirà Catalunya a aquell escenari. Per tant, la visió dels diplomàtics serà que, coneixent l'existència del catalanisme, d'una cultura catalana, de la llengua catalana, pensin que hi ha una sèrie de diplomàtics als anys 30, per exemple, molts cònsols francesos són occitans i són, podríem dir, propers al catalanisme en alguns aspectes, doncs tot i això no és tant la voluntat catalana, sinó que creuen que la política europea conduirà Catalunya a aquell camí. Per què no s'hi arribarà a la independència? És una hipòtesi, evidentment, com que no s'ha produït, sempre tots són hipòtesis, doncs, per primer lloc, en primera instància, per la manca de decisió, per la manca de determinació dels sectors que estan liderant amb prou feines i treballs la Generalitat, els sectors d'Esquerra Republicana de Catalunya i del president Companys. Per exemple, Tarradellas posarà sobre la taula de Companys la necessitat d'estudiar quin escenari es produiria si Madrid queia en mans de Franco i si la República queia. Companys no acceptarà mai aquesta hipòtesi. Per tant, ens trobem en una guerra civil, producte, evidentment, del fracàs d'un cop d'estat, i que aboca els dos bàndols ràpidament a la internacionalització, a la demanda d'ajuda exterior,
conscients de que els dos bàndols, i en aquests dos bàndols Catalunya té un pes determinant, conscients de que no tenen mitjans econòmics i militars per mantenir ni una guerra llarga ni per derrotar de cap de les maneres a l'adversari. En aquest sentit, el president del govern republicà, José Giral, demana ajuda a França amb avions i amb municions, immediatament al cap de poques hores de l'esclat de la Guerra Civil, i ho fa a un govern aparentment amic, com és el del Front Popular francès, de Léon Blum, que ha guanyat les eleccions fa poc. Franco fa el mateix, el 19 de juliol. Envia emissaris a Berlín i a Roma, en pro d'aconseguir que li cedeixin avions per traslladar els legionaris des del protectorat espanyol del Marroc fins a Sevilla, camí de Madrid. Madrid és la clau de tot plegat. Si Madrid cau, la guerra s'acaba. Si Madrid cau, diran tots els diplomàtics, Catalunya s'independitza immediatament. De fet, és aquesta caiguda de Madrid o no caiguda de Madrid que determina en la majoria dels informes la possibilitat de que Catalunya es separi de la Guerra Civil. Una Catalunya en aquells moments que està en poder teòric de la Generalitat, però que evidentment està sota control real dels revolucionaris anarquistes. Per tant, la Generalitat en aquest sentit està considerat internacionalment un actor, però no té el poder real. Què hagués requerit un joc del nacionalisme català d'esquerres tendent a segregar Catalunya de la resta de la República? Doncs, evidentment, un acte de força en contra de la CNT-FAI, un acte de força en contra de l'esclat revolucionari. Companys no va estar disposat, segurament no tenia mitjans, però no es va mostrar mai disposat a portar-ho a terme. Per tant, la Guerra Civil s'internacionalitza de manera immediata. I s'internacionalitza perquè els contendents republicans i rebels, i la Generalitat també, demanen ajuda exterior. No perquè l'exterior vingui, no perquè les potències internacionals vinguin aquí corrents, sinó perquè se'ls hi demana. Si ningú els hi hagués demanat, no haguessin intervingut directament. Per tant, és una internacionalització producte de la demanda d'ajuda del govern republicà, del govern després de Burgos, i també en aquest cas de la Generalitat republicana. I aquesta demanda d'ajuda internacional serà la que crearà els dos blocs. Com deia, Hitler i Mussolini no anaven a la una abans de la Guerra Civil. De fet, hi havia un enfrontament latent per Àustria entre Hitler i Mussolini. Hi havia un enfrontament per Àustria i un enfrontament teòric, cultural, quasi bé acadèmic, sobre si el feixisme o el nazisme era el mateix, sobre qui tenia la patent del feixisme, sobre si Hitler era un imitador de Mussolini o no. Tot i això, aquestes demandes d'ajuda, el que acabaran produint el 21 de juliol, és l'inici del desequilibri absolut de l'aparició i de la intervenció estrangera en la Guerra Civil Espanyola. El primer ministre francès, Léon Blum, que ha dit que sí a la primera demanda de Giral i que accedeix a donar, a enviar armament i avions, després de reunir-se amb una sèrie amb el seu gabinet, decideix retirar l'ajuda. I ho fa perquè l'opinió pública francesa no està capacitada, o el govern creu que l'opinió pública francesa no pot acceptar una intervenció a favor d'un dels dos bàndols, perquè la societat francesa està a 1 mil·límetre també de la Guerra Civil. L'extrema dreta francesa, el comunisme francès, els sectors democràtics estan no igual que Espanya, no igual que Catalunya, però estan en una situació molt similar. I tot i tenir en compte que tota victòria republicana a Espanya seria una aliada per França, però no hi ha valentia i no hi ha capacitat del govern francès d'ajudar. I com deia, insistiran en aquesta ajuda i ho diran de manera repetida els almiralls de la Marina francesa i recolliran els seus col·legues italians. L'almirall destinat a Barcelona durant els primers mesos de la guerra per part d'Itàlia, Ildebrando Goiran, i després el seu successor, Vittorio Tur, no deixaran de recollir tant en les seves memòries com en els seus informes la voluntat francesa d'apropiar-se de Catalunya, de les seves costes, fet que provocaria, evidentment, un trencament dels projectes italians. Tanmateix, si això passa en França, i els britànics ja no diem, passarà absolutament, diametralment, al contrari, en el cas dels alemanys i els italians. Berlín i Roma decideixen accedir immediatament a les pretensions i a les demandes de Franco i dels generals revoltats i decidiran enviar ràpidament avions italians i alemanys al protectorat espanyol del Marroc, que ajudarà a traslladar les tropes
a Sevilla i a la península, facilitant que l'intent de sufocament de la rebel·lió per part de les autoritats republicanes fracassi. França i Gran Bretanya saben que Itàlia i Alemanya estan ajudant a Franco, però no intervenen i no intervindran de cap de les maneres. I no ho faran, com dèiem, per la por a la Unió Soviètica i per el focus revolucionari extrem que està representant Catalunya. La premsa francesa, els corresponsals francesos han arribat en poques hores, pràcticament en 2 o 3 dies a Barcelona, i estan retransmetent diàriament via telèfon, via telegrama, via cartes que envien a través dels vaixells de la Marina Militar Francesa, estan explicant la revolució que s'està vivint a Barcelona i a Catalunya. I això genera por a França. Això genera por no només en els sectors de dreta, sinó també en els sectors demòcrates, en els sectors burgesos francesos, encara que siguin democràtics. I també creuen que una ajuda francesa provocaria una guerra europea que de cap de les maneres volen. El president de la República, Albert Lebrun, prohibirà o dirà a Blum que si França ajuda a la República esclatarà la guerra civil a França. A més, no tenen l'ajuda dels britànics. Els britànics de cap de les maneres volen que esclati a Europa. I els francesos no fan res sense els britànics. Avui en dia ens pot semblar que els britànics volen marxar de la Unió Europea, però en aquells moments l'aliança franco-britànica és essencial. Els francesos són els dèbils, els britànics són els forts. I el govern conservador britànic, el poder des de l'any 31 i en aquells moments dirigit per Baldwin, veuran només en la Guerra Civil Espanyola i sobretot a Catalunya, perquè el seu cònsol a Barcelona, Norman King, li transmetia així, la revolució. Només veuen la revolució. Allò és la revolució. No és una guerra entre democràcia i dictadura, entre feixismes i demòcrates. No, allò és la revolució. Allò és la Unió Soviètica de l'any 17. Allò és Mèxic. Allò és la sala al Palau d'Hivern. I aquesta serà la por que tindran constantment. I el cònsol britànic a Barcelona, Norman King, que és un personatge que desprecia de manera insistent els catalans i els espanyols, que ens considera un poble, ens considera pobles inferiors davant de la cultura britànica, no para d'explicar que allò és el terror de Robespierre, que hi ha guillotines a les places de Barcelona. A la premsa de dreta, de centre-dreta, però també més o menys moderada, s'arribarà a publicar que hi havia guillotines als carrers de Barcelona, que es guillotinava les persones. Evidentment hi havia una violència revolucionària que va acabar amb milers de vides, però no va arribar al punt de la guillotina. Però aquesta serà la imatge que es transmetrà a l'opinió pública europea. I es transmetrà aquesta imatge, i sobretot en el cas català, i es parlarà de manera positiva de la Generalitat, de companys, sobretot de Tarradellas i de consellers com Josep Maria Espanya o Ventura Gasol, però el que es dirà és que eren incapaços de controlar aquesta violència, que eren sectors que volien portar aquella realitat cap a un camí, cap a allò més normalitzat i recuperar el poder institucional, però que eren incapaços. I que el que deien és que no hi havia govern legal ni democràtic a Catalunya ni a la zona republicana, que era una fantasia que la Generalitat controlés el poder i que el govern de Largo Caballero estigués controlant res. Que allà qui ho controlava tot eren els anarquistes, la FAI, la CNT, els comunistes. Ràpidament la premsa internacional, la italiana, però també la francesa, la belga, deixarà de parlar d'anarquistes i sempre parlarà de comunistes. És a dir, la CNT serà titllada de comunista. Qui fa por són els comunistes, no els anarquistes, i s'explicarà de manera molt equívoca quins són els sectors de la classe obrera catalana reals. Sempre es titllaran de comunistes, quan els comunistes al cap de la Guerra Civil eren 4 i no tenien gens de força. Posteriorment el SUC sí que la tindrà. Però els britànics, per tant, viuran amb aquesta por, i el ministre d'Exteriors britànic, Anthony Eden, ordenarà el 26 de juliol del 36 que faci el que faci França, Gran Bretanya no entrarà a la guerra de cap de les maneres. De cap de les maneres Gran Bretanya entrarà a la guerra per salvar una democràcia com era la republicana. I tinguem en compte que els britànics tenen inversions molt importants a Espanya. Però qui els assegura més les inversions? Un govern republicà suposadament dominat per comunistes i anarquistes o un govern autoritari de militars clàssics
de cops d'estat, allò de pronunciamientos que venen des del segle XIX, doncs aquests. En aquest sentit, l'interès britànic per Catalunya és menor, perquè no hi ha inversions pràcticament a Catalunya, perquè la colònia britànica a Barcelona és molt menor, a diferència dels francesos, dels italians o dels alemanys. I el que faran els britànics és adoptar una posició de neutralitat absoluta. I la neutralitat absoluta, evidentment, que comporta el bloqueig de la venda d'armes als dos bàndols, doncs ajuda a un bàndol i no a l'altre. Si tu bloqueges els dos bàndols, tu no li vens armes, però permets que italians i alemanys faciliten armes als revoltats, evidentment, això genera un avantatge total dels militars aixecats. El fantasma del comunisme ho ocupa tot. No hi ha possibilitat d'intervenir per part britànica, els francesos 3/4 del mateix. I tot i que saben, des dels primers dies de la Guerra Civil, a França i a Gran Bretanya, que Itàlia i Alemanya estan intervenint. Al cap de pocs dies de l'esclat de la Guerra Civil, 2 avions italians aterren per error al protectorat francès del Marroc. I se'ls hi troba la documentació que van a territori espanyol a ajudar les tropes revoltades. Per tant, ho saben. I tota la Guerra Civil, per part dels governs francesos i britànics de les potències democràtiques, serà una farsa. Serà acceptar que suposadament no intervé ningú a la Guerra Civil, però sabent que sí que estan intervenint de manera activa. L'ajuda italiana i alemanya permetrà de manera decisiva la creació d'un pont aeri des del protectorat espanyol del Marroc fins a Andalusia, que farà que la guerra s'allargui. Si no, el govern republicà potser hagués pogut apaivagar l'esclat de la revolució, de la revolta. I tinguem en compte que la decisió de Hitler i de Mussolini no va ser consensuada, no va ser pactada, sinó que va ser producte de l'atzar. Posteriorment sí que es va crear una aliança nazifeixista, però en aquells moments no ho serà. Per tant, ens trobem en una guerra civil internacionalitzada, on Catalunya té un paper rellevant, però en el qual la intervenció a favor d'un i altre bàndol és absolutament desigual. A partir d'aquells moments, a partir que Hitler i Mussolini comencen a intervenir, sí que es comença a crear interessos per part alemanya, per exemple. Hitler veu ràpidament l'interès pel control del ferro espanyol, de la pirita, de minerals que necessita pels seus tancs, pels seus cuirassats, i per tant ja comença a pensar en clau de volem que guanyin els revoltats perquè en traurem algun benefici. Davant de proves i d'experiments bèl·lics de la seva aviació, recordem els bombardejos de Guernica, els bombardejos també italians sobre les ciutats catalanes, sobre Barcelona el 38. Per tant, la guerra també es converteix en una manera d'experimentar i es converteix en una manera d'un últim i gran desafiament davant de Londres i París. Els hi pregunten directament, de veritat no us enfrontareu a nosaltres encara? I no s'hi enfrontaran. França i Gran Bretanya no s'enfrontaran a Alemanya fins que Alemanya no ocupi França. Per tant, França no s'hi enfrontarà. Per tant, hi ha una voluntat absoluta de que Hitler ocupi tot el que vulgui mentre no ens toqui, pensaran Londres i Berlín, Londres i París. S'intentarà, per tant, confinar la guerra al territori espanyol, a la península ibèrica, que no s'extengui enlloc més, que no provoqui una guerra europea, i això es farà a través d'una eina tan teatral com serà el Comitè de No Intervenció, el Comitè de Londres, que tots els països europeus signaran a partir de l'estiu del 36. Després d'una iniciativa franco-britànica, Hitler i Mussolini i la Unió Soviètica signaran un tractat en el qual diuen que no intervindran en la guerra civil, quan estan intervenint, que bloquejaran les costes espanyoles al tràfic d'armes, que evitaran que cap potència exterior porti cap tipus d'armament, ni soldats ni voluntaris a Espanya. Això, evidentment, no farà res més que facilitar la victòria de Franco. És a dir, el que estan fent les potències democràtiques és facilitar la victòria d'un dictador, d'un futur dictador. Per què? Perquè els hi fa més por Stalin, perquè els hi fa més por la Unió Soviètica. I tot això tenint en compte que hi ha apetències, hi ha apetit de control territorial per part d'italians i d'alemanys. Els italians estan molt interessats en les Balears, a les Canàries, i tenen molt ficat l'ull de la seva atenció en el que passarà a Catalunya. Per tant,
les potències democràtiques signen i creen el Comitè d'Intervenció i, per tant, creen una de les farses diplomàtiques més lamentables de la història contemporània europea, fent veure que no saben que des dels ports portuguesos s'està entrant tot l'armament italià i alemany que es vol, fent veure, perquè les costes portugueses no entren al tractat, fent veure que estan realment confinant la guerra al territori peninsular i que és una guerra que no té acció ni intervenció de ningú des de fora. Evidentment, el que fan les naus i els submarins italians i alemanys, en aquest sentit, és acabar i enfonsar tots els vaixells que intenten arribar, en aquest cas, per exemple, a la costa catalana amb aliments, amb armes o amb el que sigui. En tot aquest context, la sort política de Catalunya ve determinada per la no caiguda de Madrid. Madrid no caurà quan semblava que havia de caure, l'estiu, la tardor, l'hivern del 36 semblava que Madrid estava a punt de caure, i això va accentuar tots els rumors sobre una possible secessió catalana. Entre octubre i novembre del 36, les potències feixistes i dictatorials reconeixen de manera directa o indirecta a Franco, diplomàticament. L'octubre Portugal trenca relacions amb la República, tanca el seu consolat a Barcelona i els seus consolats a la zona republicana. En el cas dels italians i els alemanys, reconeixeran a Franco a finals de novembre i es arribaran a plantejar la possibilitat de continuar i de deixar en funcionament els seus consolats a Barcelona, perquè diran els cònsols Carlo Bossi o Otto Koecker al Ministeri d'Exteriors alemany i italià: si ens n'anem d'aquí i Catalunya s'independitza, no tindrem ningú que ens expliqui què està passant. Per tant, hi ha un interès extremadament actiu. El mateix Mussolini arribarà a dir a Franco a finals del 36: deixa estar Catalunya, guanya la guerra, que facin el que vulguin i en tot cas posteriorment ja l'ocuparàs militarment. Franco està portant a terme una guerra que molt lenta, o perquè intenta netejar d'oposició política als seus territoris o perquè és ineficaç militarment. Mussolini i els generals i els militars italians estaran absolutament desesperats per la lentitud de l'avenç franquista, i Mussolini li arribarà a dir: deixa estar Catalunya, guanya la guerra i després ja te n'ocuparàs. No t'obsessionis amb allò. De fet, la qüestió catalana, que per qüestions geogràfiques estem situades a la frontera francesa, provocarà també que a finals del 38, davant de l'avenç de les tropes franquistes cap al Pirineu i després de la batalla de l'Ebre cap a la frontera francesa i a la Costa Brava, provocarà certs avisos i temors per part de la diplomàcia alemanya i italiana, que parlaran entre elles a París, a Ginebra i a Roma sobre la necessitat o no de no arribar a la frontera per no provocar una intervenció francesa. En aquest sentit, al final de la Guerra Civil, quan trobem informes de les ambaixades, que en aquests moments s'han traslladat a Barcelona amb el govern republicà l'any 37, quan arribin a la frontera francesa l'any 39, ens trobarem amb informes francesos i belgues, per exemple, que parlant amb sectors d'Esquerra Republicana, d'Acció Catalana, transmetran als seus governs una idea interessant, que és les lamentacions d'aquests sectors nacionalistes catalans d'esquerres de no haver pres una altra direcció durant els primers mesos de la Guerra Civil, vista l'evolució. Per tant, ens trobem en una guerra civil on les potències occidentals no intervenen, faciliten l'evolució i la victòria franquista, amb una Unió Soviètica que intervindrà no en clau revolucionària, que intervindrà i que farà pagar el seu armament de manera increïblement cara. És a dir, la Unió Soviètica no fa cap favor a la República. Tot el que li dona els hi cobra a preus fora de mercat. Tot l'or de les reserves del Banc d'Espanya no és que es regalin a la Unió Soviètica, és que s'està pagant a preus fora de mercat. La Generalitat de Catalunya i el govern republicà compren al mercat negre armes i compren a preus desorbitats, producte del bloqueig de britànics i francesos. La frontera francesa s'obrirà en molt poques ocasions durant la Guerra Civil a l'arribada d'armament soviètic. Per tant, és un conflicte en el qual Catalunya té un paper i on la intervenció estrangera ho determina absolutament tot. I on figures com, per exemple, el cònsol soviètic a Barcelona, Antonov Ovsenko, acabaran sent víctimes de la seva suposada proximitat als sectors catalanistes. El nacionalisme català durant la Guerra Civil no s'atrevirà ni a agafar els rumors que corrien per Europa al voltant de la possibilitat de la seva secessió, ni es decidiran mai
a sentar-se a la taula d'un cònsol o d'un ambaixador i plantejar-li quina seria l'actitud del seu estat davant d'aquesta possibilitat. És una informació, és un rumor, és una afirmació que està present en centenars d'informes diplomàtics, però que el catalanisme no agafarà mai com una possibilitat real. I no ho agafarà mai perquè se solidaritzen amb la resta de republicans espanyols, perquè no hi ha una tradició separatista catalana massiva ni majoritària en aquells moments. El nacionalisme i l'independentisme català és extraordinàriament minoritari als anys 30, però segurament perquè no sabran llegir el context geopolític europeu. És evident que una Catalunya independent en el context de l'Europa dels 30 i de la Segona Guerra Mundial podria haver tingut una vida curtíssima. Podria haver caigut en mans comunistes, però també podria haver derivat en una intervenció internacional o una extensió de la guerra europea a la península ibèrica, que no sabem quin futur hagués deparat per Catalunya i per la República. A finals del 38, quan la batalla de l'Ebre, quan Hitler es vol annexionar els Sudets de Txecoslovàquia, l'estat major francès, l'ambaixada, l'agregat militar francès a Barcelona, l'ambaixada francesa, tornarà a plantejar a les autoritats del seu país la possibilitat d'ocupar militarment Catalunya. Li tornaran a dir que no tenen capacitat militar, que no volen provocar Hitler. És a dir, hi ha una incapacitat de les potències europees, una voluntat normal de no voler anar a la guerra, però una incapacitat manifesta de plantar cara al desafiament que està suposant sobretot Hitler i no tant Mussolini en aquells moments a Europa. Catalunya, per tant, i la zona republicana en general, seran víctimes directes de la intervenció militar italiana i alemanya. I pensem, en aquest sentit, que en el cas no són intervencions menors. En el cas italià s'arribarà a destacar a la península ibèrica, a Espanya, prop de 80.000 soldats. Per tant, Corpo di Truppe Volontaria, aparentment eren voluntaris, 80.000 soldats amb cossos d'aviació sencers, amb armament. Els alemanys hi desplegaran menys, 20.000 soldats, però la Legió Còndor. Unitats militars que actuaran individualment, que no estaran sotmesos al control de l'exèrcit dirigit per Franco i que estaran assajant aquí, a casa nostra, i en els bombardejos, per exemple, de Lleida i d'altres poblacions catalanes, i de València i de la costa valenciana, estaran assajant el que faran després en ciutats com Rotterdam o d'altres parts d'Europa. Per tant, intervencions internacionals determinants, intervencions internacionals que aposten per una Espanya unificada on cap part del seu territori sigui dividit. A l'octubre del 36, i amb això vaig acabant, els ministres d'Exteriors italià i alemany, Chano i Bonneura, pacten que no acceptaran cap fragmentació del territori espanyol i estan pensant en Catalunya, en les Balears i en les Canàries. No acceptaran cap trencament de la unitat territorial espanyola. I no jugaran a cap dels contactes que des del nacionalisme català més de dretes i en alguns casos profeixistes se'ls hi proposaran. Hi haurà sectors propers, per exemple, a Unió Democràtica o a la Lliga, que des de l'interior de Catalunya negociaran amb Franco, a través de la diplomàcia italiana establerta a Barcelona, la possibilitat de que Franco accepti el manteniment de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya si des de Catalunya es provoca una revolta en contra del domini de la CNT i es facilita la victòria franquista. Ni Franco ho acceptarà, ni italians ni alemanys jugaran mai aquestes cartes. De fet, a l'any 37-38 ens trobem informes italians que parlen, fins i tot, de Francesc Cambó, que està ajudant amb propaganda i amb diners a les tropes franquistes, com un personatge del qual s'ha de desconfiar perquè és català. I els catalans catalanistes, tard o d'hora, sempre acaben buscant, se suposa, un objectiu nacionalista propi. Per tant, encara que ajudin de manera oberta amb milions de pessetes, amb una fortuna com la que aportarà Cambó, amb forçant a tots els de la Lliga que s'han exiliat a ajudar a Franco, no són de fiar. I pensem que a l'exili catalanista de dretes que hi ha a França, que ha estat evacuat també per aquestes legacions diplomàtiques, no seria la mateixa la realitat política catalana dels anys 40 del franquisme sense la tasca de salvament i d'evacuació de milers de persones per part de la Marina de Guerra italiana i francesa durant l'estiu, tardor i hivern del 36. Evacuaran entre 15 i 20.000 persones, l'elit que havia sobreviscut a la violència
revolucionària, doncs no jugaran de cap de les maneres a intentar contactar amb el catalanisme. Per tant, el nacionalisme català a l'interior i a l'exterior, el nacionalisme català de dretes o d'esquerres no jugarà en cap moment a la possibilitat d'aconseguir el suport de cap potència, fos feixista o fos democràtica, per conduir Catalunya cap a una altra banda. I això respondrà també, per exemple, a episodis com l'afer Revertés o el complot que a finals de novembre del 36 intentarà acabar amb el govern de Companys per part de sectors separatistes. Per tant, és una guerra amb intervencions determinants des de fora, és una guerra que té Catalunya com un focus d'interès, ho dirà el mateix president de la República, Manuel Azaña, allò, han estat mirant des de fora a Espanya i han vist que Barcelona i Catalunya era un dels llocs determinants. Si Catalunya hagués marxat de la Guerra Civil, la República queia immediatament, i el govern republicà no deixarà durant tota la Guerra Civil de controlar, de criticar i d'estigmatitzar l'actuació exterior de la Generalitat perquè temia aquell pas que no van fer en cap moment. Per tant, la intervenció internacional determinarà la Guerra Civil en la configuració dels dos blocs, determinarà la creació del bloc Roma-Berlín, clau en la Segona Guerra Mundial, i posarà sobre la taula del nacionalisme català d'esquerres una possibilitat que no serà explorada. És a dir, serà una possibilitat que es creurà factible i es creurà real des dels ministeris d'Exteriors, però que el nacionalisme català, Esquerra Republicana, el president Companys, no agafarà mai, ni la portaran ni la sotmetran a cap valoració per part de la diplomàcia. La tindran sobre la taula, però mai la posaran en joc, en circulació. És a dir, serà una possibilitat que quedarà senzillament en els rumors i en els informes consulars i diplomàtics. Una guerra, per tant, que precedirà de manera tràgica a la Segona Guerra Mundial. Pensin que la connexió entre la Guerra Civil Espanyola i la Segona Guerra Mundial va anar de mesos. Una s'acaba a l'abril del 39, l'altra comença al setembre. Pocs mesos i hagués connectat la Guerra Espanyola amb la Guerra Europea, que ho hagués canviat tot. I una guerra en la qual els dos bàndols espanyols tenen clars que aquelles famoses expressions d'antes roja que rota i aquestes coses seran reals, i amb això sí que acabo. A finals del 36, el Comitè Internacional de la Creu Roja de Ginebra vindrà a la zona republicana i a l'Espanya rebel i plantejarà un tractat d'evacuació de tots els no combatents. Ho farà amb tots els poders polítics que creuen que tenen en aquells moments capacitat de decisió, i un d'aquests serà la Generalitat de Catalunya. Al desembre del 36, els delegats de la Creu Roja Internacional signen amb el president de la Generalitat un tractat que permet la sortida de Catalunya de tots els no combatents, dones, nens, persones, homes de més de 50 anys. Aquest tractat, que també havia sigut signat pel govern basc, serà negat pel govern republicà i per les autoritats franquistes, amb l'únic argument de que no pensaven estampar la seva signatura en un document internacional que donés categoria ni reconeixement diplomàtic a la Generalitat de Catalunya. Per tant, en aquest sentit, van preferir evitar la sortida dels dos territoris de persones en perill o amb voluntat de sortir que no pensaven combatre, a canvi d'evitar que cap mena de reconeixement diplomàtic internacional situés Catalunya en el tauler diplomàtic en el qual ja hi era. Per tant, Catalunya jugarà aquest paper i tindrà opcions que no portarà a terme, en una guerra, evidentment, que acabarà determinada i de la qual la victòria franquista no s'entendria sense la participació internacional italiana i alemanya i portuguesa també. I amb això us deixo. Moltes gràcies. Bé, és el moment del debat, de les preguntes. Aquí davant. Bé, felicitats per l'exposició molt detallada. Cal dir potser que la nostra guerra civil, per dir-ho així, si haguessin actuat militarment, la part d'aquí, militarment, no fotent la por, no fotent la por perquè hi havia pobles que s'havien passat notes dient qui té una estampa de l'Iglésia, que els Iglésies donaven estampes, després també, pena de mort. Això tinc nota d'aquest punt. Això va provocar la por i va provocar que gent republicana, molt republicana, entre ells el meu pare es va haver d'amagar
perquè altres coses havia fet d'actor. Li agradava molt fer actor, i havia fet funcions de tot tipus, i esclar, per Nadal li tocava fer els pastorets. I li van dir, noi, Pepet, has fet els pastorets, amaga't. Bé, dit això, hi ha un punt que jo m'agrada molt internacionalment, que van opinar de la lleva del biberó les fonts internacionals. Primera, perquè l'any 37 tothom sabia que la guerra era perduda. I era perduda perquè financierament els contrabandistes d'Andorra, que passaven tabac al Noguera Parellesa, a les tropes entre hi havia el meu pare, no volien diner republicà. I això que el diner republicà tenia les reserves d'or del Banc d'Espanya. Preferien més el diner del Banco de Burgos, que no hi havia cap reserva. En què es comprava el tabac? En paper de fumar, smoking, de capellades. I d'aquesta manera el meu pare duia la intervenció d'unes companyies i feia portar paper de fumar i comprava el tabac. Els 4 analfabets, dit en el bon sentit, que no eren grans ni comptables ni res, que passaven amb sacs el tabac, diguéssim, en brut, no? I que venien la meitat a les tropes republicanes, cobraven en paper de fumar, passaven al Noguera i llavors allà venien a els nacionals, aquell era un front bastant calmós, els hi venien el reste del tabac i el paper de fumar i cobraven en diner del Banc de Burgos. Després també, que al principi el meu pare mateix va ser afiliat a l'exèrcit republicà, guardo l'afiliació, aquí el senyor Sirici també l'ha vist, per la Conselleria de la Generalitat. És a dir, que va tenir unes competències de la Generalitat que no les ha tingut mai més. I que al cap d'uns mesos crec que li van treure aquesta competència. És a dir, el tinent coronel que fa les proves de tir i marxa, el meu pare, és tinent coronel de la República, però sota el comandament de la Generalitat. Això l'any 37. En fi, després crec que aquesta competència Madrid els va treure. I després també la matèria prima que en Terradellas el necessitava per poder fer les armes, aquí crec que moltes vegades Madrid no donava les divises per poder comprar aquesta matèria prima. És a dir, quan van decidir farem les armes nosaltres, ja que ens trobem en aquest boicot, doncs aquí hi havia la tècnica, hi havia la enginyeria, els salesians feien l'alça de mira, que era la cosa de precisió, precisament una d'aquelles naus de Sarrià va ser bombardejada pels de Mallorca, cosa que després els capellans, després de la guerra, deien que ho amagaven, o sabien dir que ho havien bombardejat els del Franco, no? Els mateixos salesians ho amagaven, que havien sigut bombardejats per Franco, perquè es feien, eren molt bons artesans i feien les alces de mira i les coses de precisió. Bé, es trobaven que no tenien de vegades, diguéssim, sí, la normativa del Terradellas, la matèria prima que era el diner, la divisa, per poder comprar la matèria prima, no armes, matèria prima. Res més. Bé, ha tocat allò molts temes i és evident, per començar, hi ha una por real, perquè hi ha milers d'assassinats i evidentment la por i la imatge que transmet Catalunya és real, però és evident, i molts republicans com Ventura Gasol, Josep Maria Espanya, Ametlla i tants altres hauran de fugir també perquè són perseguits i sobretot els consellers d'Esquerra Republicana són perseguits per haver salvat a milers de burgesos, de capitostos de la Lliga, de capellans, de monges, i són amenaçats per això, i també ho són, per exemple, figures com el cònsol francès Jean Tremoulet, que ha de sortir de Barcelona perquè és amenaçat per la fai de mort per haver organitzat l'evacuació de milers de religiosos i l'enviaran a Austràlia, a l'altra punta del món, perquè no creuen que estigui segur a França. I per altra banda també és interessant, i encara cal explorar-ho una mica, certs interessos industrials i econòmics d'alguns actors francesos que pensen en una Catalunya independent com a manera de crear negoci per França o control de l'energia elèctrica i d'altres sectors. Pel que fa a la lleva del biberó, no específicament sobre la lleva del biberó, però sí sobre els últims mesos de la Guerra Civil, la diplomàcia europea i americana també pensen que Barcelona serà
una línia de resistència a ultrança. I els informes diuen Barcelona quedarà destruïda abans de rendir-se. I es veuran sorpresos per l'abandonament i per la no, és a dir, per no establir un front a Barcelona. Tots els informes diuen Barcelona es convertirà en la línia a partir de la qual la guerra es frenarà. I quedaran allò sorpresos de manera absoluta veient com s'evacua Barcelona sense ni un tret. És veritat el que deia vostè, els primers mesos de la guerra Catalunya és semi-independent, s'apropia de totes les competències de l'Estat. L'Estat republicà desapareix de Catalunya, però alhora és el moment en el qual la CNT controla el carrer de veritat. La Generalitat té totes les competències, control de duanes, de fronteres, les delegacions del Banc d'Espanya, tot, però a la pràctica no té res, més enllà dels edificis i de la publicació de decrets. Però els decrets algú els ha de complir. I en aquest sentit, per exemple, la Generalitat gestiona el comerç internacional. El consolat soviètic s'obre a Barcelona a instàncies del president Companys. Signen tractats internacionals de comerç amb Polònia, amb França, compren amb dificultats, és veritat, a través de les divises que facilita el govern republicà. Pel que fa als bombardejos, és, per exemple, curiós veure com el consolat italià està evacuant i salvant a milers de persones de Catalunya que són perseguides pels revolucionaris i alhora està donant objectius militars a la seva aviació en el mateix moment perquè bombardegin Barcelona. És a dir, pensem en un port de Barcelona entre els primers dies de la guerra i finals del 36 ple de vaixells de guerra francesos, britànics, italians, alemanys i alemanys, que no són atacats. La CNT FAI, en els seus òrgans de premsa, a la Soli i a tots els altres diaris, dirà no es pot tocar ni un sol estranger. Per tant, estan bombardejant els italians, però hi ha naus italianes al port de Barcelona. Per tant, la intervenció estrangera tindrà una ambivalència curiosíssima. I aquest element de l'evacuació és importantíssima i no se li ha donat prou rellevància. Les marines de guerra italianes i franceses evacuaran a milers i milers i milers de persones catalanes. Les elits catalanes del primer franquisme, i d'avui en dia encara, haguessin sigut radicalment diferents sense aquella evacuació. És veritat que és una evacuació que després facilitarà que vagin a territori franquista, però més enllà d'això és salvar vides d'un possible assassinat i és un element que encara no s'ha... És difícil reivindicar-ho, perquè es dirà es va salvar feixistes i franquistes, bueno, es van salvar vides, però és un element que cal tenir molt en compte. Es van salvar quasi bé entre 20 i 25.000 persones gràcies a la voluntat coordinada, curiosament, entre la Itàlia feixista i la França democràtica. Hola, bones tardes. Bona tarda. Tinc família a França, entre elles una persona que té 93 anys, la setmana que ve aniré, que vaig molt sovint, i ella va fer l'exili. Tenia 16 anys quan va marxar de Barcelona. El 39 o el 36? El seu pare era a Buenacasa, un dels caps de la CNT, i llavors quan vaig allà, la setmana que ve estaré allà, m'explica molta història d'aquesta, que més o menys coincideix amb el que m'estàs explicant. Entre allà al parlar de política d'aquesta qüestió, alguns m'han dit que a acabar la Segona Guerra Mundial havia diverses divisions al costat de Toulouse per entrar a Espanya i que va ser el de Gaulle i Churchill, juntament amb Truman i el Kennedy, l'ambaixador, els que van frenar, jo no sé si això hi ha el document, és una història que m'han explicat. Sí, no, això I després la segona cosa que veig parlant quan vaig allà, parlem del tema de la independència a Catalunya. En general la gent ho veuen, com són jacobins, ho veuen molt raro, no acaben d'entendre, em fan preguntes i tal, i tu has dit que a part dels diversos interessos que havia de França era tindre una posició al port de Barcelona per poder dominar totes les rutes aquestes, no? I a partir d'aquí ara una novel·la o analogia. Els xinos estan ocupant el port de Barcelona, és la inversió més gran al sud, tenen en compte el canal de Suez i comercialment és evident que tenen gran interès. Evidentment el govern espanyol, perquè més conec el tema, està fent el possible a frenar perquè el port de Barcelona no tingui la comunicació que tingui relacions amb aquests temes. I llavors tot això, què pot passar? Com acabarà? Home, si fos pel govern espanyol, el port de València seria el port més important del Mediterrani. Ho han intentat durant dècades i no se n'han sortit. La realitat econòmica a vegades és impossible. Us han posat 3 muntatges diferents des del port de Barcelona. És a dir, una màquina ha d'anar a 1.500 volts, després a 3.000 i després té de saltar 25.000. És a dir, l'absurd més enrere.
Pel que deia primer, sí, és veritat, el govern de Gaulle i Estats Units i el govern britànic frenaran qualsevol tipus d'intervenció de les tropes que estaven alliberant França i que van arribar a la frontera pirinenca. Ho frenaran, només hi haurà l'intent el 44 dels comunistes a la Vall d'Aran, però sí, serà. I de fet, ja al final de la Guerra Civil i abans de la Segona Guerra Mundial, el govern francès ha pactat el reconeixement diplomàtic amb Franco i ha decidit que allà no hi haurà cap tipus d'intervenció, que la dictadura franquista és molt més estable que una Espanya en una eterna guerra civil on hi hagin comunistes pel mig. On hi hagi un comunista, perquè els anarquistes, insisteixo, que no existien per la diplomàcia, tots eren comunistes, doncs on hi hagi un comunista, millor un dictador. Aquesta és la seva percepció. Pel que fa a la percepció francesa sobre la independència, era evidentment una qüestió de geoestratègia, no era de voluntat que Catalunya s'independitzés, perquè hi havia, durant la Guerra Civil i els anys anteriors, hi ha la diplomàcia francesa, el consolat a Barcelona, el Departament dels Pirineus Orientals a la Catalunya Nord, hi ha una constant presència d'informes diplomàtics que parlen de les vel·leïtats catalanistes sobre la Catalunya Nord. És a dir, hi ha una por al contagi d'una possible Catalunya independent a Andorra i a la Catalunya francesa. I per efecte, durant la Guerra Civil, hi ha un informe francès molt reproduït que diu que això provocaria el desequilibri a Bèlgica, a Suïssa i a saber a tota Europa. Per tant, a França, en el context de la Guerra Civil, era una qüestió geoestratègica, no era de voluntat de l'alliberament del poble català, perquè tenien por que això es contagiés a la Catalunya Nord i a Andorra. I era una por que insistien durant el 33, el 34, durant la Guerra Civil, informes i més informes des del Consolat de Barcelona. El diari tal diu que els països catalans o Occitània formen part del recorregut històric català. Per tant, és una qüestió més d'interessos purs i durs. És a dir, tota possibilitat que Catalunya s'independitzés durant la Guerra Civil responia a interessos europeus de certes potències. Sí. És que és evident que era ficar-se a la península ibèrica. Era... Sí. Això de que els independentistes han guanyat i tal, m'ha dit que allí no s'havia explicat res pràcticament i s'havia parlat a França aquest tema. I és un tema transcendent, tot i que és no és una política autonòmica sinó departamental, és transcendent el de Corser. Jo m'ha semblat esplèndid. Hi ha un petit detall, el de la resistència de Barcelona al final. Bé, jo soc testimoni de la reculada de la batalla de l'Ebre, com baixaven des del sud cap al nord, allò qualsevol amb sentit comú vist que era absolutament impossible oferir cap resistència. Com van passar per pobles d'aquí del Baix Llobregat, on jo era molt petit, em deien les consignes que tenim és tireu avall i quan trobeu el monument de Colón no continueu perquè hi ha el mar. O sigui, no hi havia cap possibilitat física ni material de cap resistència. Això per un cantó. I aquesta és una constatació. I l'altra és que suposo que aquesta situació internacional continua vigent, no? Continua vigent, en part, sí. El que no continua vigent és el context internacional en el qual es va desenvolupar la Guerra Civil. Avui en dia, si per alguna cosa de casualitats de la vida som independents o la societat catalana vol, si és que volgués i tot plegat, evidentment no hi haurien els riscos dels anys 30, els estats petits ara mateix són segurs, els anys 30 no ho eren, és a dir, una Bèlgica, una Dinamarca estaven sempre amb el risc de l'ocupació alemanya o sueca o de qui fos, són segurs en el sentit que avui en dia ningú es dedica, excepció russa, russos han tornat a la política d'expansió territorial a Ucraïna i a Crimea, però avui en dia això, si es produís, evidentment no generaria una intervenció militar per part de ningú. El comerç internacional, que en aquells moments el català, l'economia catalana vivia del mercat espanyol, avui en dia ja no és així, per tant, avui en dia el context és molt més favorable, que hi arribem o no és una altra cosa, o que la gent vulgui que s'hi arribi o no és una altra cosa, però el context és molt diferent, tot i que la tensió diplomàtica és molt similar. I les preguntes continuen sent molt similars i els interessos econòmics i empresarials a Catalunya continuen sent molt presents i avui en dia encara molt més, perquè les mercaderies europees entren i surten per aquí, el port de Barcelona és molt important i per tant, quan avui parles amb cònsols, més enllà de demanar-los pròlegs que els seus governs per aquest llibre, per exemple, no autoritzen, doncs et diuen
3/4 del que t'estaven explicant als anys 30, sense una guerra pel mig. És a dir, és possible, vostès sabran si ho volen fer, a nosaltres no ens interessa de cap de les maneres una Catalunya independent, no volem que es modifiqui res, però vist des del punt de vista de països europeus amb els quals pots parlar amb certa franquesa, doncs et diuen que tampoc entenen la incapacitat del govern espanyol de plantejar una solució, una via de sortida o no, però plantejar que la societat catalana decideixi el que vol fer. Això és incomprès per part dels governs europeus que s'estan començant a cansar. Avui mateix m'he trobat amb un cònsol d'un país europeu rellevant per parlar sobre el tema i estan cansats del tema. Veuen que la política espanyola al final sempre, passi el que passi, acaba derivant en el mateix i que el problema nuclear és la qüestió catalana. S'aproximen al govern espanyol i li diuen que busqui algun camí de resolució, però no els hi fan cas de cap de les maneres. Personalment els dic que una sèrie de cònsols i també de personal d'ambaixades de Madrid són bastant pessimistes en aquest sentit, no creuen que hi hagi una solució, no la veuen per enlloc. No creuen que la cultura política, sobretot de la dreta espanyola, però de la cultura política espanyola, sigui capaç ara mateix de proposar una solució a això. Per tant... Consta que Churchill tenia molta simpatia, o bastanta simpatia, per Mussolini. Home, a veure, hi havia una... Mussolini va generar... No, és que, aviam, ell tenia les vides de Rio Tinto, Sí. tenia el Gubbio de Ferro de Bilbao, Sí. etc. I això Franco va pactar amb ell, sí. Aquí està, La mare dels ous és, al final, la cosa econòmica. Està clar. En part, amb un 90%, no? Però en Churchill crec que tenia simpatia. Home, Churchill era un... Per tots aquestes coses. Tots els sectors conservadors... Tots els sectors conservadors europeus... Independentment de la cosa econòmica. Tots els sectors conservadors europeus dels anys 20 i 30 van veure amb simpatia l'ascens del feixisme italià, perquè al final era una contrarresposta a la revolució russa i els hi agradava, i Mussolini tenia un prestigi considerable als anys 20 i 30 i la política naval britànica al Mediterrani es va pactar amb la Itàlia feixista i es va buscar una certa estabilitat en la relació entre italians i britànics. Churchill era un personatge molt conservador que menyspreava en gran mesura les classes baixes britàniques i que quan després de la Segona Guerra Mundial va perdre les eleccions va fer una mica com Francesc Cambó. Va dir, aquesta gent s'ha equivocat, com és que no m'han votat a mi? Per tant, no en tant que dictador no demòcrata, però sí de persona, de figura autoritària que controlava les extremes esquerres, sí que va generar admiració a Europa, Mussolini. Va generar admiració, no tant com Hitler, perquè Hitler jugava en un espai d'interessos compartits amb britànics i francesos, però Mussolini va arribar a ser un àrbitre, és a dir, a Múnich a finals del 38 Mussolini és un àrbitre entre Hitler i francesos i britànics. Sembla que no tingui interessos propis. És un personatge que quan el veiem penjat allò a Piazzale Loreto a Milà el 45 sembla, mira, com acabat, però és un personatge amb molt prestigi durant els anys 20 i 30 i que semblava que Itàlia havia aconseguit una Itàlia potent militarment, després es veurà que era una farsa, però generarà admiració per Europa i a Catalunya també. Una qüestió que volia demanar. En el llibre parles de diplomàcia i has parlat poc de premsa internacional, no? O sigui, la visió periodística contrastava, s'oposava a la visió diplomàtica? Bueno, la visió periodística abans de la Guerra Civil contrasta absolutament. Abans de la Guerra Civil no hi ha pràcticament interès pel que passa a Catalunya als anys 30 per part de la premsa internacional, però sí que tinguem en compte que durant els anys 30 hi ha una xarxa de corresponsals nord-americans, francesos, italians a Barcelona, molt actius. Alguns com els italians, com Alfredo Giorgi, per exemple, forma part del consolat italià, és el corresponsal del Corriere, i durant la Guerra Civil el problema que hi ha és que quan Itàlia i Alemanya reconeixen a Franco, els seus periodistes marxen. I per tant tenim només una visió de la premsa francesa, britànica, i aquesta premsa el que fa és, a diferència de la diplomàcia ha d'explicar el que veu o el que no ha d'opinar, ha de donar informacions. I la premsa, per exemple, francesa durant els anys 30, és una premsa de partit, tota. Tota la premsa és partidista, per tant no trobem visions estrictament neutrals, tot i que
Per exemple, si parlem de la premsa feixista italiana fins abans de marxar, parlen amb molta neutralitat sobre el que està passant a Catalunya i valoren molt positivament figures com el conseller Tarradellas, Gasol, i els lloen per l'intent de recuperació del poder institucional. A la premsa francesa i britànica, com que tenim la premsa de dretes, la premsa catòlica, la premsa comunista, la socialista, ens trobem amb un ventall d'interpretacions en els quals en tota Catalunya té un espai propi, és a dir, Catalunya no és allò un territori més de la Guerra Civil, sinó que té editorials propis, però cadascú vist des d'un punt de vista radicalment diferent. És a dir, la premsa La Croix o els diaris francesos catòlics parlen de la hecatombe religiosa que s'està vivint a Catalunya. Els comunistes, allò l'Humanité, parla del paradís, això és fantàstic. I només alguns, allò l'Etam i alguns altres, fan visions més o menys més acurades i properes a la realitat. Però pensem, i això és molt important en contrast amb la zona franquista, que en la zona republicana i a Catalunya no hi ha censura de premsa fins molt avançada la guerra per part dels periodistes estrangers. Poca informació sortirà de l'Espanya franquista, matances a Màlaga i això, però ràpidament s'acallarà. En canvi, en el cas, sobretot de Barcelona i de Catalunya, la premsa internacional podrà ventilar tota la violència que s'està desenvolupant aquí sense cap problema. Ningú els hi dirà res. I aquest serà un dels factors que en la batalla pel control de l'opinió pública internacional jugarà a favor dels rebels, que la violència en territori rebel no s'està esbombant, no s'està explicant gairebé. Bernanos i altres ho explicaran, però molt poc comparat amb el que s'està explicant aquí. Aquí s'explicarà moltes fantasies i la premsa respondrà en moltes ocasions a rumors. Hi haurà, no sé si era el Corriere della Sera o l'Estampa o el Popolo d'Itàlia, que en algun moment arribarà a publicar una notícia en la qual deia que Francesc Cambó, aliat amb la CNT, havia proclamat la independència de Catalunya. I que, per exemple, l'arquebisbe Vidal i Barraquer, en molts diaris europeus l'assassinaran més d'una vegada. És a dir, és una premsa que respon també a molts rumors, que està intentant explicar coses que encara no han passat, que creuen que passarà, i que, en aquest sentit, tindrà molta connexió amb, per exemple, el Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Jaume Miravilles. Per tant, hi ha una visió molt diferent de la premsa i de la diplomàcia, perquè la diplomàcia, pensin que un diplomàtic a Barcelona de la Guerra Civil pràcticament viu tancat a la seva seu consular, fa expedicions puntuals al port de Barcelona i en alguns llocs, però viu en una constant amenaça. Llavors, moriran uns quants empleats diplomàtics per bombardejos i per l'acció de descontrolats revolucionaris, però viuen tancats. Per tant, el que informen és o a través de gent que els hi ve a explicar coses o llegint la premsa. I ens trobem, per exemple, que els almiralls italians informen a través del portaveu d'Estat català, per exemple, el diari de Barcelona, que ha estat requisat. Per tant, és una cosa ben curiosa a través de que informen. Els periodistes poden anar pel carrer i fer més el que volen. Als italians i alemanys els hi costarà més, però fins al novembre trobem cròniques a la premsa italiana de persones destinades aquí. Qui, per exemple, no enviarà ningú serà la premsa portuguesa, que només farà 2 expedicions aquí concretes. Digui. No, és molt curt. És que m'ha sorprès una Sí. manifestació feta que sí, Madrid descaigut. Sí. Se suposa els primers temps de la Guerra Civil, Catalunya es desindependitzat. És el que Es pensaven. desintentat, suposo que volia dir, no? Sí, clar. Perquè ràpidament si cau vol dir que descaigut en mans de Franco. Sí, sí. El que opinen ells I és... ràpidament amb aquesta decisió l'exèrcit agafa un camí claríssim. Bueno, el que opinen ells, si Madrid cau, pensen que immediatament, i de fet hi ha diferents moments en els quals la premsa internacional s'inventarà cròniques de que Madrid ha caigut en diferents ocasions i s'arribaran a publicar la premsa nord-americana, francesa i britànica. Madrid ha caigut, no sé què. Creien que si queia, Catalunya s'independitzava. 1. A través d'una mena de cop d'estat dels sectors d'Esquerra Republicana de la Generalitat contra la CNT i per tant aliats amb França, o 2, l'exèrcit republicà que encara no ha estat copat, no ha estat controlat per l'exèrcit franquista, es replegaria a Catalunya i establiria allà el seu palau d'hivern, la seva resistència. Anirien les tropes cap allà o no? Però la seva visió és que si Madrid cau, això passa immediatament. Després la sort que aquesta Catalunya tindria, vés a saber. Però la seva percepció és que si això passa, és evident que Catalunya s'independitzarà. I per cert, quan Azaña, per exemple, en aquells primers minuts de guerra ve a Barcelona, tots els informes dels cònsols i d'ambaixadors que hi ha per Europa i a Barcelona també i a València diuen Azaña està a Barcelona negociant amb la Generalitat els termes de la segregació, la secessió, un cop Madrid caigui. Bueno, la diplomàcia viu a través de rumors
i d'especulacions del que creuen que poden passar. I de fet una altra cosa és que després els ministeris d'Exteriors els hi facin cas. Ells envien informes i després potser ningú els hi fa cas allà. Evidentment, Azaña tindrà una visió absolutament i radicalment contrària. Sí. Però Azaña estava en dissonància absoluta amb el govern republicà i hi havia una línia d'interpretació diplomàtica que deia que Azaña és presoner de la Generalitat. El tenen al Parlament de Catalunya presoner o a Montserrat. És a dir, la diplomàcia es mou sempre en aquestes especulacions del que pot ser, del que no pot ser, i a vegades afinen molt o a vegades desafinen de manera absoluta. El que està clar és que, per exemple, la Marina Militar Francesa això li interessava, i això sí que és objectiu. Que a la Marina Militar Francesa li interessava aquesta opció. Després el govern francès, evidentment, no va ser-ne partidari, de cap de les maneres. Hi ha una pregunta allà, al darrere. Sí, posi-ho, és que si no... És igual, l'entenem bé. Una primera pregunta, una reflexión. Has dicho antes que el Vaticano, los papas, que Cataluña era un peligro para el mundo cristiano. Es una reflexión la que hago yo, Y digo, sabiendo que hay un lema en Montserrat que pone Cataluña será cristiana o no será, y que lo han cuantificado, que el 75% de los presidentes de la Generalitat han sido eclesiásticos, parece lógico que el Vaticano reaccione de esta manera. Sí. Parece lógico. Y la pregunta que le hago, dos preguntas, la pregunta es, ¿por qué no se ha llegado a la independencia? Y tú has dicho, Companys no aceptó esta hipótesis. Y la pregunta es, y estoy aprendiendo ahora historia de Cataluña, la pregunta es, sobre la mesa, porque se declaró el Estado catalán dentro de la República Federal Española. El 34. Y la pregunta que te hago, porque no la he visto, a lo mejor tú que eres historiador tienes más información. En la mesa había varias opciones y se optó por la República Federal, Estado catalán dentro de la República Federal. ¿Había más opciones, confederal, independencia? Que si había más opciones, porque esta información, claro, tú que eres historiador seguro que la sabes, yo no la he podido leer. Y otra pregunta que te hago es, me parece que estoy equivocado, que en Barcelona lo bombardearon los italianos desde una base de Mallorca, no fue la Operación Cóndor, Sí. Como no lo has dicho, he pensado que... No, evidentemente los italianos. La Operación Cóndor bombardeó el País Vasco Sí. y Barcelona no. Barcelona Bueno, però també posicions del Pirineu. La base que había en Mallorca los italianos. Sí. Y la pregunta que te hago es, ¿en la mesa había varias hipótesis de partida? Bueno, la República Federal de la Catalunya, l'estat català, això és el 34, els fets d'octubre, i en aquests moments, companys, és una jugada estratègica per intentar provocar un nou 14 d'abril del 31 i té una altra dinàmica. En el període de la Guerra Civil no hi ha... Els escenaris que es plantegen no són projectes que es posin allò teoritzats sobre la taula i anem a veure què escollim, sinó que l'evolució de la guerra porta a uns escenaris que es creen sense que Esquerra Republicana ni Companys de la Generalitat els estigui modelant, senzillament s'hi troben. I senzillament es troben amb la possibilitat que els estan dient els cònsols, els ambaixadors i els almiralls que tenen allà, i també que estan recollint polítics espanyols que passen per Barcelona, de Catalunya vol que França s'annexioni. Per tant, no és un pla, no és que el catalanisme o el nacionalisme d'esquerres català busqués allò, sinó que se li posa sobre la taula per part de la diplomàcia europea. I ells no és que no acceptin, és que aquella opció que tenen allà la descarten. La descarten de manera absoluta. No és que tinguin diferents opcions, sinó que allò està allà però no s'ho plantegen. Tarradellas en un Consell de Govern del 30 d'octubre del 36 li planteja Companys. Hauríem d'estudiar quin escenari quedaria un cop caigués Madrid i Catalunya, què hauria de fer, si hauria de tendir a un estatus polític diferent. No hi ha més paraules, s'acaba allà. Companys no diu allò, anem a estudiar-ho. Per tant, no és que hi hagin diferents opcions. La Catalunya autònoma ja és un escenari real. La Catalunya semi-independent dels primers mesos de guerra és real perquè l'estat republicà s'ha diluït. No existeix a Espanya, a Catalunya. I l'opció de la independència no és que ni la plantegen el nacionalisme català, és que està allà, però decideixen que no és el seu. Només la plantejaran de manera indirecta certs delegats de la Generalitat que hi ha per Europa, els germans Rubió i Tudurí i d'altres, que estan per París, Ginebra i Batista i Roca a Londres com a delegats de la Generalitat
i que sondejaran, però mai de manera directa. És a dir, no hi ha una percepció de que és una opció real. És a dir, no se la creuen, no volen intentar-la. I és el que recollirà la diplomàcia el 39, quan s'acaba la guerra, sobretot per exemple els belgues, recolliran alguns informes que diuen hem estat parlant amb Bosch i Gimpera i amb d'altres figures així, i hem dit, home, potser ens hauríem d'haver pensat aquesta negativa, aquesta alternativa, perquè com hem acabat, per tant, no és un projecte seu, sinó és una cosa que es troben allà i decideixen que no va amb ells. Sembla que en Ramon Franco Sí. va bombardejar també Barcelona i que havia sigut abans diputat Sí, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bueno, Ramon Franco és un personatge curiós. doncs obligat pel seu germà, no? Bueno, I l'altre era, sí, Companys, Sí. del teu punt parer, continua sent no tan independentista en la guerra, sinó és més de república espanyola. no, Companys és al revés. Companys no és independentista i potser no ho serà mai, potser si no hagués mort de fusellet del 40 ho hauria esdevingut, però es va convertint cada cop més en més nacionalista. El que passa és que Companys durant la Guerra Civil ell prové d'una tradició federalista, republicana espanyola, i la seva suposada manca de catalanisme i de nacionalisme li serà criticada durant tota la seva presidència, durant tota la seva vida i durant tota la presidència des del 34-40. Companys és vist per la premsa internacional i per la diplomàcia, i és una figura que té rellevància durant la Guerra Civil, com un presoner, com un president que està empresonat per part dels anarquistes i després dels comunistes al Palau de la Generalitat. Companys intenta fugir de Catalunya en més d'una ocasió. Envia la seva dona Carme Ballester a França. L'aturen a la frontera, l'aturen a l'aeroport del Prat en més d'una ocasió milicians de la CNT. Companys vol fugir. I tot i això, Companys és un president en aquest sentit que es pot considerar fracassat perquè no ha evitat la violència revolucionària o amb cert èxit perquè ha aconseguit mantenir la institució de la Generalitat i portar els anarquistes al govern de la Generalitat i, per tant, recuperar el poder institucional. El que es criticarà de Companys, i entra en tot aquest joc diplomàtic, és que durant els primers dies de la guerra, davant de l'alternativa que li plantejava el conseller de Governació Josep Maria Espanya o d'altres com Clàudia Ametlla, de fer un cop de força contra la CNT, ell va decidir que no podia anar a lluitar contra els que havien sufocat el cop d'estat juntament amb la Guàrdia Civil i d'altres a Barcelona i a Catalunya. Aquesta és la decisió que li criticaran des dels sectors nacionalistes i que provocarà l'intent de cop d'estat de finals del 36 contra Companys. És a dir, vostè no ha volgut llançar les poques forces que tenia contra la CNT i això potser hagués pogut portar Catalunya cap a un altre escenari. Última, vinga. Una última, sisplau, perquè... Sí. És sobre l'intent de cop Sí. contra el Companys, que és una forma de dir, perquè penso que no era un cop contra el Companys, sinó era contra la política del Companys, és quin tractament va tindre per part de la premsa estrangera aquest cop i si tu penses que això realment hi havia un pla darrere o era solament un fet de bones voluntats. Bueno, hi havia un pla incipient. El nacionalisme català s'ha caracteritzat fins al moment present per tot el que intenta fer bastanta llufa al final. És a dir, i en aquest sentit, sobretot en l'àmbit armat, sempre ha fracassat. Hi havia un pla no estructurat, no teoritzat, i no tant contra Companys, sinó contra la CNT i contra la flexibilitat o la debilitat de Companys davant dels anarquistes. Què m'has preguntat, a l'última part? Això. Això. Doncs, sí, la premsa estrangera, des del New York Times fins a la premsa francesa, van parlar d'un intent de cop d'estat contra la CNT, bàsicament. Intent de cop d'estat dels sectors separatistes, en aquell moment deien separatistes, independentistes, contra la CNT. I es va ventilar a la premsa internacional, des de Nova York fins a Londres i París, i es va parlar de veritable cop d'estat, perquè Catalunya tenia entitat durant la Guerra Civil. Tenia una entitat pròpia i, per tant, es podia parlar d'un cop d'estat només a Catalunya. I es va explicar a la premsa internacional, ho van conèixer, que hi havia una manca de connexió entre tots els múltiples sectors que hi havia a la política catalana. Com es va tractar? Si hi havia... es va explicar senzillament, no va mereixer l'opinió, sinó que es va explicar senzillament. Va ser una sèrie d'articles i cròniques que parlaven d'aquest intent, però no el valoraven en gran mesura. En canvi, els informes francesos, d'agents secrets francesos,
sí que van començar a implicar múltiples sectors, no només el president del Parlament Joan Casanovas, sinó sectors d'Unió Democràtica, d'Acció Catalana, que sí que parlaven directament d'un cop d'estat contra Companys, contra la CNT, amb la voluntat de treure Catalunya de la Guerra Civil. Era un pla molt incipient, el comissari Revertés el va destapar per una qüestió d'afers familiars i va acabar tot allò més aviat sent un simulacre. Però és un element que arribarà fins al 37 i que farà que Joan Casanovas, el president del Parlament, torni, però hagi de tornar a marxar i sigui una figura absolutament proscrita durant la Guerra Civil. Per tant, té un pes important aquest intent suposat de cop d'estat. De fet, durant el 37 hi haurà sectors del catalanisme exiliat a París que encara continuaran marejant la perdiu sobre aquesta possibilitat i sobre l'intent i voluntat de segrestar Companys, portar-lo a París, matar-lo o no matar-lo, això és secundari, però treure'l d'allà i situar una figura com Casanovas a la presidència de la Generalitat. Una figura forta. Pensem que Casanovas havia intentat plantar cara a la CNT en els governs de l'estiu i setembre del 36 i no ho havia aconseguit. Fets de maig? Fets de maig? Què passa amb els fets de maig? Com es veuen? Com un... Sí, això està clar. Això es mereixeria un altre acte. Ho deixem aquí i gràcies.